presentem l'acte que farem dijous, que hem organitzat des de l'Esquerra Republicana de la Garrotxa. Bé, periòdicament, per demanda gairebé ciutadana o dintre de les possibilitats del que se deia la nostra federació comarcal, organitzem xerrades o activitats que pensem que poden interessar especialment al conjunt de la ciutadania. El mes de febrer vam fer una xerrada sobre sanitat pública. L'any passat vam tractar temes com l'ensenyament, l'educació o fins i tot les seleccions esportives. En aquests moments pensàvem que un tema absolutament central de preocupació ciutadana és la preocupació que tenim tots pel tema aquest de les participacions preferents dels bancs i del deute subordinat, que pensem que és un fet prou greu i prou lamentable que hi hagi tantes famílies que estiguin en una situació difícil per culpa d'aquesta actuació, pensem nosaltres, que fraudulenta de les entitats bancàries. I llavors, com que hi havia aquesta demanda ciutadana i nosaltres també estàvem absolutament preocupats pel tema i pensem que aquest és el paper dels partits polítics, d'intentar contactar al màxim amb el conjunt de la ciutadania, doncs teníem la possibilitat que vingués a fer una xerrada l'Àlex Dauden, que és el coordinador de l'entitat bàsica de l'Associació d'Usuaris de Banca i de Caixes de Catalunya. Entenem que és, si no, l'expert més important, un dels més importants sobre el tema de les participacions preferents. I llavors vindrà dijous 4 a les 8 del vespre a l'IPC. És un acte organitzat per Esquerra, però evidentment, com sempre, és obert a tota la ciutadania. I com que és un tema que interessa molt, entenem que la presència de l'Àlex Dauden, primer pel que ens pugui explicar, però sobretot pel que pugui contestar als dubtes que tots tenim i les preguntes que li podem fer sobre com queda el tema aquest de les participacions preferents, com queden els usuaris afectats. I pensem que és un tema prou interès i, per tant, no seria un cicle de xerrades el que nosaltres estem proposant, sinó que una xerrada concreta per un moment concret, per un tema concret, que nosaltres hi podem intervenir, facilitant al conjunt de la ciutadania la informació o poder portar alguna persona que sigui un expert important i que pugui resoldre tots aquests dubtes, o si més no, donar una resposta a dubtes que pugui sol·licitar el conjunt de la gent, de la ciutadania. Doncs, convidem a tothom a l'acte, convidem a tothom que vingui dijous a les 8 a l'IPC, perquè com a mínim ens assabentem de quina és la situació, que intentem resoldre les qüestions més que preocupen més i llavors, sobretot, i veure quines actuacions han de seguir els afectats per un tema tan delicat com aquest. I més que menys, tothom té una persona que o bé és directament afectada o bé coneix algú que n'és directament afectat pel tema de les preferents i del deute subordinat. I per tant, doncs, com que veiem que hi havia aquesta situació que més o menys tothom estava d'una manera o altra afectat, veiem que hi havia també aquests dubtes que tenia la ciutadania. Per tant, el fet de poder gaudir de la presència de l'Àlex Dauden, doncs, creiem que és una bona oportunitat perquè, com bé deies, Pere, és un dels experts segurament més grans que tenim aquí a Catalunya sobre el tema. Pel que fa estrictament a la xerrada, només comentar que és una xerrada que el que volem especialment és que sigui participativa, una mica en línia amb les xerrades que sempre hem anat fent des d'Esquerra Republicana. Intentem que la part expositiva, la part de ponència, tingui una durada mitjana, mitja hora, tres quarts, i després el que volem és que hi hagi sobretot una funció molt didàctica, és a dir, que s'estableixi un diàleg directe entre tota aquella gent que el vulgui acompanyar i el mateix ponent. Una mica és aquesta la intenció. Pel que fa al posicionament que també has comentat d'Esquerra, doncs, crec que també val la pena destacar que més o menys ho has fet, com les lleis de l'Estat han laminat i han dinamitat, és a dir, han fet explotar el sistema de caixes que teníem a Catalunya, que com bé deies tenien un atalament molt al territori i una funció molt social. Això ho massa perdent
tampoc hem de pensar que els dolents a la pel·lícula, com qui diu, és el banquer, el caixer que ens hem trobat a la caixa. Molt sovint els treballadors d'oficina s'han vist immersos en una dinàmica que li venia de dalt, però sí que és veritat que eren aquells que donaven la cara. Per tant, una mica també suposo que intentarem aclarir aquestes coses. El fet de que el caixer es veiés obligat, en certa manera, per motius professionals, a vendre des de matalassos fins a qualsevol producte, entre d'altres, doncs un producte financer com són aquestes preferents, doncs ha vingut molt donat per aquesta liberalització que ha patit el mercat i que especialment el sistema bancari de caixes català doncs, n'ha patit unes conseqüències especialment greus. A nivell, evidentment a nivell legislatiu o reglamentari, des de l'Ajuntament d'Olot o des del Consell Comarcal no es pot fer res, però sí que és important, i deixem que ho subratlli, el paper que està fent l'Oficina de Consum de la Garrotxa, que ha atès més de 1.000 reclamacions en aquest sentit, i perquè els afectats són molts, molts i molts. La veritat és que els bancs van incrementar la seva dotació econòmica moltíssim. Quan mires números de la quantitat de diners que hi ha en participacions preferents et quedes esgarrifat. Llavors, sí que nosaltres demanaríem que tots els afectats s'adrecessin a l'Oficina de Consum de la Garrotxa, que està fent una funció social importantíssima i que està, evidentment, està atenent a tothom i està encaminant a tothom en el millor sentit.